Televisió de Mataró i Maresme Digital es fusionaran en una única televisió. Serà a partir de 2010 quan naixerà un nou projecte. TVM incorporarà l'audiència, 24.000 espectadors en l'últim baròmetre i el model de televisió local de proximitat que practica des de fa 25 anys. Per la seva part, Maresme Digital aporta la plataforma tecnològica i el pressupost del Consorci Mataró-Maresme, format per 13 pobles de la comarca i el Consell Comarcal. Amb aquesta nova fusió, els pobles que conformen aquest consorci pagaran un 10% menys a partir de 2010. La qualitat informativa, el rigor, la professionalitat amb aquells programes que estan fets per professional i sobretot la independència informativa. Aquesta és una qüestió que no es pot de cap de les maneres doncs, posar en dubte de Televisió de Mataró al llarg de tots els anys de la seva existència i de Maresme Digital Televisió també al llarg del temps, dels mesos, dels dos anys amb la que hem estat emetent. No és una televisió nova, no és una televisió nova que tindrà un nom propi, que tindrà una imatge corporativa pròpia, que incorpora ara cares conegudes de Televisió de Mataró i també de Maresme Digital Televisió en quant a tota la part tècnica, de gerenciar, etc etc. El Consorci Digital Mataró-Maresme deixarà de subcontractar l'empresa Mataró Audiovisual, fins ara encarregada de la gestió del canal. En el seu lloc, el Consorci crearà una societat limitada amb capital públic aportat pels ajuntaments i aquí s'hi afegiran els ingressos que obté TVM en publicitat. Hi havia dues opcions, fer una competència ferotge amb dos models iguals o bé, penso jo, fer una fusió, una unió i unir esforços i aconseguir doncs, un producte digne, una televisió de qualitat i que doni estabilitat, sobretot en el nostre projecte, perquè a nosaltres el que ens interessa per damunt de tot és la continuïtat i la viabilitat del nostre projecte informatiu. El centre de producció es situarà a l'edifici del Pla d'en Boet, on Maresme Digital té la seva seu actual, i es mantindran els estudis de Televisió de Mataró de Can Marfà per la programació de major format. Es tracta d'una situació provisional mentre es planifica el futur trasllat a l'espai audiovisual del futur parc Tecnocampus Mataró-Maresme.